Hola, em dic Berta i normalment vaig a la Biblioteca Central, però quan van obrir aquesta vaig vindre i això de l'hora del conte de cara als nens petits m'agrada molt la idea. I aquí per treballar amb ordenador hi ha més facilitats. Pots connectar a wifi i després pots demanar ajuda si fa falta i hi ha molts ordenadors per treballar. Trobo més ordenadors que llibres. M'agrada vindre a la biblioteca perquè tinc internet gratis i estic informada de les coses. Porque cuando hay algo que no encuentras, vienes aquí, ¿no? Y lo puedes buscar y eso. Y que también cuando te aburres y eso, no sé, vienes a los ordenadores y eso, ¿sabes? Doncs molt bé, m'agrada molt venir a la biblioteca perquè trobo que és un espai molt recomanable per a les famílies, per compartir amb els nens activitats i sobretot per fomentar la lectura. Crec que aquí tenim a dos potenciadors nens molt guapos, l'Àngel i l'Andrea, que seran devoradors de llibres si continuen amb aquesta actitud. O sigui que recomano a tothom que vingui i que gaudeixi d'aquest espai tan agradable. Me gusta la biblioteca porque puedes venir a buscar documentos y porque hay cómics y algunos me gustan y porque hay música y hay ordenadores y podemos chatear y buscar información. M'agrada la biblioteca de Sant Garlín per la seva tranquil·litat a l'hora d'estudi i per la quantitat de llum natural que n'hi ha a les seves estancias. Hola, me llamo Noelia y lo que más me gusta de la biblioteca es que tiene mucha luz para hacer los deberes, que te puedes conectar a internet gratis y que nunca te puedes aburrir. Porque aquí la gente hace carnet para ayudar a hacer cosas como manualidades, como que hay muchas cosas y nunca te puedes aburrir. Es un sitio tranquilo, hay muchos libros para relajarse, puedes estudiar y es tranquilo, tiene mucha luz y te puedes relajar y muchas cosas más. Hola, yo soy Sole y me encanta venir a la biblioteca. Me relaja venir a leer por su luz, por su clima y bueno, aprovecho cuando están los niños haciendo los deberes para leer, para coger una revista y para muchas cosas más. Hola, em dic Maria Eulògia Molina, soc usuària d'aquesta biblioteca. Per mi ha suposat un recurs molt important perquè tinc molt a l'abast els recursos que ofereix, tant per mi com pel barri, a nivell d'informàtica, de llibres, de DVDs, de CDs, de sala d'actes molt important que s'han fet i es fan activitats, recitals, ponències. És un recurs de tenir la cultura més a l'abast i que la gent la tingui molt més també a l'abast i pugui fer ús d'ella. Els espais estan també molt ben distribuïts. Potser, a veure, és gran aquesta biblioteca, potser que jo, que ja tinc una edat, doncs diríem que el que li mancaria és una mica d'espai o una planta més o una sala d'estudi per gent que, jo què sé, necessita total silenci perquè es prepari unes oposicions, perquè faci exercicis de concentració. Això sí que és més difícil trobar-ho aquí i això seria important també poder disposar-ne. I després també avui he pensat que tenir una fotocopiadora és un material que
que és important perquè en el barri no hi ha una fotocopisteria econòmica i que hi ha molts llibres i documents que estan exclosos de préstec i que podem fer una fotocòpia amb un preu econòmic. Això és el que he detectat així a mi que necessitaria. Però en general jo estic molt contenta d'aquesta biblioteca i del personal que forma part d'ella. Durant aquest primer any de la biblioteca de Salvador Cabré Singuerlín hem fet molt bona amistat amb tota la gent que treballa en aquesta biblioteca. Hem participat en l'hora del conte, hem fet les activitats que fan cada primers de mes i amb la família ho hem passat molt bé. A més, com a Casal del Mestre, ha sigut un lloc on s'han cedit els espais per tal de desenvolupar la nostra feina. Moltes felicitats. Que us agrada venir a la biblioteca? Sí! I per què us agrada venir a la biblioteca? Perquè escolteu contes. Per què us agrada? Per llegir. Això, senyor, passar-ho bé. Vosaltres veniu molt sovint, oi que sí, a l'hora del conte de la biblioteca? Sí! Sempre veniu junts? Valoro positivamente de la biblioteca de Singuerlín la sala de estudios, sobre todo por su silencio. Luego también que me gustaría destacar el hecho del día del cuento, los jueves por la tarde a las 6:15, que me parece muy interesante para los niños que desde bien pequeños ya adquieran los hábitos. Y luego también valoro las separaciones que hay para la gente según su edad. Básicamente sería esto. M'agrada la biblioteca perquè em dona la sensació d'un espai obert pel seu blanc, per la llum que entra i per tota la gran varietat de llibres que té. És un espai molt adient per vindre amb el meu fill i inculcar-li el que és l'hàbit de la lectura. I ja està. La meva primera biblioteca, la primera que vaig anar quan era jovenet, era la Biblioteca Nacional de Catalunya. I tinc molt bon record d'aquella biblioteca. Abans que es fes la reforma posterior, tenia un encant amb aquelles naus, aquells pupitres. M'hi trobava molt bé, però esclar, quedava una mica lluny, al carrer del Carme de Barcelona, em quedava lluny. Després ja van inaugurar la Biblioteca Central i, home, això ja ens quedava més a prop. També tinc molt bons records de la Biblioteca Central. Per mi les biblioteques són un entorn amable, acollidor, on hi ha llibres i cada llibre és una porta a una història, a un viatge, a uns coneixements i només cal obrir la tapa i començar a viatjar a través d'aquest llibre. Això és meravellós. Va arribar un dia que em van dir que s'inauguraria una biblioteca a Singuerlín. Això ja em semblava un somni, i un somni que s'ha fet realitat. Si bé la Biblioteca Central de Catalunya tenia l'edifici aquell centenari que tenia el seu encant, no hi ha dubte, la Biblioteca Salvador Cabré té la lluminositat, el colorido, és la joventut. És la joventut feta biblioteca. I això, acompanyat del personal que hi ha darrere, que la fan rullar, la fan possible i la fan molt dinàmica, fa que la biblioteca de Salvador Cabré sigui per mi avui en dia un espai més de casa meva. És com si haguessin ampliat casa meva, perquè de fet la tinc molt a prop i evidentment m'hi trobo molt bé i estic molt content de celebrar el primer aniversari i espero que en celebrem molts amb la mateixa empenta i il·lusió que hem començat el primer any. Doncs felicitats a tothom.
Hola, me llamo Abde. I jo em dic Omar. A mi m'agrada la biblioteca del Singuerlín perquè ens podem connectar i podem fer els deures. I ajudar-nos entre els companys i companyes de l'escola. El meu nom és Manuela Gómez, jo vinc en representació del Centre de Recursos Pedagògics de Santa Coloma de Gramenet i el que m'heu proposat és parlar de la nostra experiència i de com entenem aquí la Biblioteca Singuerlín amb el bé que ens fa. La biblioteca per nosaltres ha estat, quan dic nosaltres vull dir tota la comunitat de professorat i la comunitat educativa de Santa Coloma de Gramenet, ha començat a ser, i serà més en el futur segurament, el lloc que ens dona la possibilitat de fer intercanvis d'experiències entre el professorat. És un lloc d'aprenentatge continu perquè hem vingut des amb nens molt petits a fer sessions de treball a la part infantil, intercanvi de professorat, conferències, presentació de treballs de recerca de l'alumnat de segon de batxillerat. Han passat tots els instituts gràcies a l'espai magnífic que té la sala Salvador Cabré. Farem una jornada d'educació infantil, hem fet presentacions de materials educatius, ara tindrem un de consciència fonològica. És a dir, la llista, si hagués de fer memòria de tot el que hem fet aquest curs en molt pocs mesos, ara no la tinc al cap, però és força llarga. Sobretot, més que llarga, de quantitat, és substancialment de molta qualitat. Per una banda, perquè l'espai és immillorable, quant a llum, quant a color, quant a caliu, tecnològicament és impecable i sobretot l'equip de persones que el porten ens ho ha posat sempre tot molt fàcil. Mai un no, sempre qualsevol col·laboració és benvinguda i dediquen moltes i moltes hores. Clar, això a Santa Coloma per nosaltres és sorprenent, perquè el canvi qualitatiu de la nostra feina no té cap comparació en els 10 anys que jo porto a la ciutat i al Centre de Recursos en concret. Els equipaments són molt precaris i la comunitat educativa és molt activa i molt potent. I gràcies a aquesta biblioteca s'està fent realitat totes les ganes de fer intercanvis i de reunir professorat de diversos centres. Jo crec que millorarà molt la potenciació de l'educació a la ciutat gràcies a la biblioteca, perquè el curs que ve tenim molts projectes amb l'equip, fer treballs amb alumnat directament, treballs per potenciar la recerca d'informació, la lectura. La gent és molt jove de l'equip de professionals de la biblioteca i tenen moltes ganes i són uns grans professionals. O sigui que jo crec que ens ha tocat la loteria.